Jo no sé japonès. Aviam, bueno... Sabri, dimissió. Però... DJ Sabri. DJ Sabri, t'anirem a treure el lloc, tio. En Calcin, pròximament a la seva disco de confiança. Bé, avui tenim el grandíssim plaer, vull dir, de fer un directe amb una persona que feia molt de temps que teníem ganes de col·laborar amb ella. De fet, ja ho portàvem parlant molt de temps. És una persona que admirem moltíssim. Com podeu veure el nom, la Ruth 2M Artist està aquí amb nosaltres. Com t'agrada que et diguin directament? Ruth, simplement? Explica'ns una mica. Bones. El meu nick, bueno, jo dic que no és gaire original, és que els meus cognoms comencen per M, tots dos. Per això jo em vaig posar com a nick el Ruth 2M. I clar, ja em coneix tothom així, no? Ruth 2M. Perfecte. I ja doncs, l'he adaptat com el meu nom artístic. Genial. Estem emocionats, estem molt contents, com us hem dit. Teníem moltes ganes de que arribés aquest dia. I, bueno, jo penso que és un bon moment que ens expliquis una mica qui ets i, concretament, a què et dediques. Vale, això és el més difícil. Definir-se un mateix, no? Però, bueno, jo això em dic Ruth 2M, com hem dit abans, per tothom. I, bueno, soc il·lustradora, m'agrada molt, bueno, ja es nota, m'agrada molt el Japó i la seva cultura, i al final, clar, entre que anava fent moltes coses japoneses o em ficava no sé com dir-ho, a grups que ens agrada també la cultura japonesa, al final la meva il·lustració, no, com que va agafar tot la passió pel dibuix japonès. Bueno, no només també de l'anime, sinó també inclús del sumie o de la part més antiga japonesa, diguéssim. I he fet moltes feines amb acadèmies japoneses, bueno, una mica de tot. I que al final m'ha anat portant aquí, després de treure el meu primer llibre també, com que m'ha anat portant a... Bueno, la gent em diu que dibuixo manga. Jo dic, home, manga no, però potser una mica entre europeu i manga, no? Com que faig una fusió. Bueno, tinc com dos estils més marcats, un no diria realista, però quasi realista, i aquest més kawaii, no? I a la gent li agrada tant el més kawaii que al final he com que desenvolupat més aquesta fase meva i ja em dic que sóc una il·lustradora kawaii. Jo penso que defineix a la perfecció aquest nom. Si et busquen per Instagram, posant Ruth 2M et poden trobar, no? És a dir, podríem posar aquí una mica perquè la gent pugui anar veient bueno, si la volen agregar o podeu veure els seus treballs, estaria bé. Tu t'ho vas plantejar des de petita? Tu des de petita ja volies fer això? Volies dibuixar, volies ser il·lustradora, artista, o t'ha vingut de més gran? Ma germana dibuixava molt bé de petita i jo no gaire. I jo, que sóc molt cabuda, vaig dir, ostres, jo també vull dibuixar, no? I me vaig posar, i mira, al final, pues, soc il·lustradora, ara no. Tinc una curiositat, si voleu. Home, i tant. Ara veureu els meus inicis. Feia com, fins i tot el logo. Oh, però si és idèntic. Sí, bueno. Mita'l. Ai, que bo! Que guai. Aviam... Com les expressions. Es veu, sí. Ostres, que bo. Sí, que això són els teus inicis. Sí, aquests són els meus inicis. Jo parava el vídeo, no? Em posava allà a la taula, Que davant de la bo. tele, i em posava a dibuixar. Vaig fer un àlbum de cromos. Què? Estic molt boja, estic molt boja. Estic molt boja, tio. Sí, tu. De cromos. Que guai. Oh, Uala! però si és brutal. Fins i tot... Hola! O sigui, els cromos els dibuixaves tu Sí. i feies com... I Mare de Déu. Com amb els cromos a dintre. Hola! Això és passió. Això és molt Això és fort! passió. Ja que s'acosta Sant Jordi també, i ara Ara. estàvem parlant una mica de, bueno, doncs de què et dediques, parlaríem una mica de, potser de la teva primera obra, crec que és, el teu primer projecte. Un segon. Un moment, espera, Ui!
Oi! Què és això? Què és això? Què és això? Mare de Déu, Aviam. però espera, deixa'm ensenyar Clar, això. ensenya això, aviam. Mireu, o sigui, Oita. Oita! Oita! Mireu quins punts de llibre Estic al·lucinant. més xulos. O sigui, les dues il·lustracions són teves, no vaig patinar quan li vaig dir això. Sí. El més realista, diguéssim, està dintre del llibre, Val? és un capa, Sí. i és de tota la història del capa i tot. Sí. I el de dalt és unes enganxines que he fet ara fa poc, de yokais, que aquests són més kawaii. Oh, és que... Oh, jo això no ho havia vist. Sí, jo sí. I Vale. va ser perquè quan vaig anar a Norma els vaig fer una maqueta del llibre amb enquadernat japonès. I els hi va agradar molt i va dir, ostres, doncs el farem amb enquadernat japonès, que serà més original. Brutal. És que... Aquesta és la meva assignatura especial de Sant Jordi. Oh! Això no ho he vist jo. Oh! Dic que si compreu a la botiga teva especial, els llibres que comprin els hi fas, oi? Una dedicatòria? Crec que... Sí, o sigui... Jo a la meva tenda faig la dedicatòria il·lustrada. El llibre està com en 3 parts, diguéssim. Hi ha la primera part, que són els kami, que són els déus, i hem fet una selecció dels que més m'agrada. He d'explicar que el llibre el vam fer 3 persones, que soc jo. Jo me vaig inventar la idea i volia fer il·lustracions i poder-li fer com el nom de... com ara aquí, per exemple, Isumboshi, no? I posar Isumboshi en japonès. I en aquells moments jo estava fent kitsuke, que és aprendre's a vestir-se un mateix amb kimono. Oh! I la meva professora, la meva sensei, doncs ella sabia que feia cal·ligrafia japonesa. I llavors, clar, ella no parlava gaire l'idioma, no? I clar, llavors jo vaig liar a la meva sensei i al seu marit, que és d'aquí, i vam fer una reunió tots 3. Al final, entre jo la il·lustració, ella la cal·ligrafia japonesa, i es veu que al seu marit li agradava fer haiku. Oh! O sigui, els haikus que hi ha dintre del llibre són originals. Que guai! I els han fet, o sigui, se l'ha inventat tot, diguéssim. Ha fet la rima, el poema, que és un poema japonès, i ella feia la cal·ligrafia. I jo vaig dissenyar i tot per ajuntar-ho. Brutal. Que fort. I aquest seria el primer llibre que vas fer? Sí. Vale. Però n'hi ha un altre? Sí, ara fa poc, ara fa poc que he fet un any el llibre, just abans de que comencéssim la pandèmia, o sigui, quan ens van tancar. És més un llibre d'idioma, ideal com per viatjar al Japó, però també, a mi m'agrada molt que també, jo que l'he il·lustrat, amb el que a mi m'agrada molt vestir el kimono, de fet m'han dit, això ja tu ja saps com fer, no? I vaig posar un kimono més complicat de vestir, però el yukata, que no té jugant, la part de sota del kimono ni res, sinó que només seria la peça de roba i l'obi, no? Sí. Així... Dic que aquest sí que el tenim nosaltres. De fet, és el que tu dius, és un llibre d'idioma i que t'ensenya coses com per viatjar al Japó i tal, però d'aquests llibres n'hi ha molts. I la màgia li poses tu. Vull dir, o sigui, que és que és així, vull dir, per la gent que li interessin els llibres de japonès i tal, jo, el recomano moltíssim, però perquè és un llibre preciós, vull dir, tots són il·lustracions amb uns colors vius, unes il·lustracions precioses, o sigui, un gust espectacular. Vull dir... Sí, és a dir, a nivell visual, o sigui, si li treus els dibuixos, dius aquest llibre és com tots els altres. Però de la manera en què estan col·locats els dibuixets, els colors, que són colors que contrasten molt amb el blanc de fons... Bueno, no sé com explicar-ho, però és una mica això, que es fa molt, molt amè i fàcil de llegir. Jo no sé tu, però jo el vaig devorar. El recomano infinit, a tothom. O sigui, és molt guai, molt guai. La veritat és que va ser un treballar-lo, perquè és que són 300 pàgines sense cap foto, tot il·lustració. Però la veritat és que és xulo, no? Perquè també vaig conèixer coses que no sabies. Conec bastant coses del Japó i de la seva cultura, però hi havia unes altres coses que vaig aprendre i em va agradar. No us ho diem per dir, no us ho diem perquè hi sigui aquí, precisament al contrari. Ens vam interessar i és un honor per nosaltres que estigui la Ruth aquí per coses com aquesta.
perquè és que és espectacular. Has estat al Japó? Sí, vaig estar 2 vegades. De fet, al 2009, com us vaig dir, vaig anar per primera vegada amb el meu, ara el meu marit, llavors era el meu nòvio. Que bo! Per la viatge de noces. I parlant del Japó, què és el que et crida més l'atenció? Quin aspecte és el que potser més tradicional, la modernitat, la barreja? Jo, no sé si es nota amb el meu primer llibre, a mi m'agrada lo tradicional, amb els kimonos. De fet, a mi, al primer viatge, el que més em va agradar, que penso que no... ara ho diré aquí i ara tothom anirà allà, i ja no serà poc conegut. Però a mi m'ha agradat molt Tsumago i Magome, no sé si coneixeu. Ostres, no? No? No. I de fet no vam fer el camí de Nakasendo, o sigui, jo us explico. Ja diguéssim que al mapa està Tsumago i Magome, que estan entremig de Tòquio i Kyoto. I és com el camí que feien a l'era Edo, al període Edo, els samurais per anar d'un lloc a l'altre, i justament des de Tsumago a Magome, que és la ruta de Nakasendo, l'han deixat igual com estava abans. De fet, a Tsumago no hi ha ni telèfon, o sigui, no hi ha línia telefònica, estan com a l'antiguitat. Hi ha molt verd, no? És com molt... Clar, com que no hi ha tecnologia, clar, no s'ha encarregat la natura, no? Diguéssim. A mi és que la natura m'agrada molt. M'atira molt tot això que sigui, no sé com, connectar, no? Amb la natura. I la part aquella està xulíssima. A més, els edificis i tot són com de l'antiguitat, no? De fet, a l'hotel tots són ryokan, perquè clar, no hi ha modernitat. ostres, que bo. I clar, te fan vestir el kimono aquest de visitant d'hotel, que és més, no? Que és així com de tela blau i blanc. I sorties pel carrer, o sigui, te'l donen perquè surtis per tot arreu amb el kimono. Hem d'apuntar-ho. Com has dit que es diuen Hem els llocs? d'apuntar-ho. Sí. Què seria l'aspecte que t'agradaria menys del Japó en general? Ja et dic, cultura, societat, és igual. Ai, doncs no sé. És que jo sempre he pensat com que en una altra vida he sigut japonesa. Jo quan vaig tornar del primer viatge vaig dir, ens en tornem. Ens quedem allà, oi? Sí. I clar, no sé, llavors dir una cosa que m'agrada menys, no sé. Jo crec que... no sé. Aviam, jo... Els terratrèmols. Ala. Ostres, clar. Ens pregunta Los de la Madriguera si pots ensenyar els llibres de nou, si els podem ensenyar de nou. Sí, fem Ostres. publicitat. Sí. Compra aquest llibre per Sant De fet, amb Jordi. el davant no he explicat les 3 parts. És veritat! Endavant. Incís. Ho fer ara. I tant. El primer va ser Leyendas de Kipango, no sé si es veu bé. No sé cap a on enfocar. Que aquí està perfecte, està genial. I això té 3 parts, no? La primera són els déus, els kami. A la segona part hi ha els yokai, que són els fantasmes o monstres japonesos. I la tercera part, tots són llegendes, o sigui, t'explica com la història de cada personatge. I a la tercera part, en comptes de personatges, són Mukashi Banashi, que són com històries antigues, com a conte tradicional nostre, no? Però japonès. Els que més em van agradar. Momotaro, Kaguya Hime, no? Que són els més coneguts, i després Isumboshi, i alguna així més, Urashima Taro, que no sé si... a mi em va agradar aquesta, és curiosa. No totes acaben bé. Ja. Spoiler. Spoiler. A mi a vegades em pregunten si pels nens si està bé, i jo dic, clar, hi ha algunes que sí i unes altres que no. Encara que a mi em sorprenen, perquè a vegades quan venen nens i em diuen a mi la part que més m'ha agradat és la del yokai. I jo dic, ostres, la noia que no té cara. I jo dic, ostres, perquè és la que fa més por. Especial per tu, això. Fantàstic. I el segon, aquest és Sugoi, que seria més per si viatges al Japó o si vols conèixer l'idioma, també. Ai, no sé si l'enfoco bé. Sí, està perfecte. Si no diem res, que està perfecte. I hi ha una miqueta de tot. També hi ha cultura. Mira, aquí, la part aquesta, l'última, és més de cultura. Ja explica una mica... a més, això me fa gràcia dir-ho. I tant. Perquè amb el meu segon viatge al Japó vaig fer una ruta Ghibli.
Com de coses que es va inspirar Miyazaki o hotels, ryokans, que li van inspirar i tot, i llavors vaig fer com posar els punts més importants de si vols fer una ruta Ghibli. Que guai, bo. sí. Que bo. Les normes per entrar en un onsen o en un temple o coses així, que també és més de cultura, i hi ha les parts més d'idioma, pues, els números o si vas al metge, saber dir fa mal aquí, fa mal allà. Sí, no. Em va semblar curiós. És supercomplet, o sigui, hi ha Molt pràctic. des de menjars fins a com posar-te un quimono, fins a regió, o sigui, fins al mapa del Japó, la ruta Ghibli, per exemple, aquesta, vull dir, tot, és que ja et dic, em va semblar meravellós, però sobretot per això. Tot té un mateix estil, saps? Vull dir, ara fullejava i veia el que hi ha en un lavabo japonès d'aquests dels botonets i tal, també, és que hi ha de tot. I mira, ens pregunten també on es poden trobar. Si entreu a RUTH, un número 2, 2M, que és el meu nick, rut2m.com/shop. Allà, el primer que trobareu són els 2 llibres. I després, he fet tot de producte, també trobareu molts... Ara estic, me dic la loca de les pegatines, la loca de los stickers. Explica'ns això, sí. Els stickers... Això he fet, ara el tinc una mica desordenat, però aquests són els yokais, llavors faig com pack d'enganxines, aquestes són especials, no sé si es veu, perquè hi té parts hologràfiques. Vale. No es veu, no? Pel foco no. Pel foco no. Ara, aviam. Mira, a veure, es veu una mica. La part aquesta és hologràfica. Un kitsune, aquest és tot hologràfic. Aquesta és preciosa, aquesta és preciosa. preciosa. Aquesta la dono de regal si compres el pack de yokai. Caram. Doncs ho tindrem en compte, perquè és brutal aquest kitsune, o sigui... Llavors, he fet també, a vegades m'han demanat coses. Vaig fer m'han demanat, no sé si ara, de menjar japonès. És que he de tapar la llum. Clauers de Mononoke, no sé si sí. Que bo. Ara, sí. Que xulo. Uau, que xulo. De Kimetsu no Yaiba, me'l van recomanar molt. No sé si la coneixeu, Lucía in Tokyo, a Instagram. Sí. Pues, parlant un dia amb ella, em va dir, ostres, a mi l'anime aquest m'encanta. I vaig dir, vinga, pues vaig a mirar-ho, perquè ho va dir diverses vegades. I al final vaig fer... En Rengoku... És brutal. Vaig fer que bo. Uns stickers, aquests són més grans, aquests ben separats. És preciosa. Que fort, són superguais. I aquests els primers que vaig fer, que són, a mi m'agraden més. Tanjiro, aquest és en Zenitsu, però també hi havia en Tanjiro, la Nezuko, no? Brutals. Preciosa. I el Tanjiro no el trobo. Vale, sí. Aquí, Bekaiwa. Brutal. Espectacular, és espectacular. És que és espectacular. Això és ideal per si vols fer un regal. Dius, haig de fer un regal així. Doncs això és genial. Quins són els animes de la teva infància que diries, aquests per mi han sigut el pilar de la teva inspiració o que t'han agradat o... Com heu vist, Ranma me va apassionar. I després me va agradar molt, jo crec que m'agrada més que Ranma i Nuyasha, perquè és com de la part de yokais i com més antiga. Potser és la meva preferida o la que he vist més. I després també, clar, no sé si l'haureu vist perquè no és tan comercial, 3x3 ojos. No, em sona el nom, em sona molt el nom, però no l'he vist. M'apunto. Doncs ens ho apuntem. Sí. I clar, ja després amb el meu home, ja més grans, clar, hem vist, jo què sé, Naruto, Bleach... Ara, bé, Naruto, Bleach, això m'agrada, és que Bleach... Actuals, no? Jo sóc un mega fan de Bleach. Ja hem parlat una mica d'anime, hem parlat dels llibres, hem parlat de més coses que fas. No sé, potser seria un bon moment, no sé si vols, ensenyar-nos això que... L'espoiler que ens has dit. La primícia! Aviam! Com que vaig fer els clauers, els vaig fer amb Pau Printmerch, que fa com coses amb acrílic, amb fusta i tot. I hi ha una cosa que jo volia fer des de fa molt de temps i eren pins. Ara com que està tornant la moda dels pins, no?
i ella fa pins acrílics. Bueno, o sigui, te'l produeix, no? Llavors he fet això ho vull posar aquest cap de setmana a la venda, a la meva tenda, que són, a veure si es veu, manequinecos. Però els he fet molt especials, he fet 5, he fet un de l'amor, o sigui, aquest seria, que dona, bueno, ho explico una mica, no? Sí. Els manequinecos són els gatets aquests normalment grocs, de fet, hauria d'haver començat pel groc, que és el típic, i que amb la mà et diuen que vine, no? O que vinguin, bueno, diuen que, no sé si és la dreta o l'esquerra, si és la dreta és que vinguin els clients i si és l'esquerra que vinguin els diners. I diuen que no és molt típic, però a vegades fan les dues, però els japonesos pensen que és un gramassa, i llavors les dues no fan, sempre fan o una o una altra. Llavors jo he fet, doncs això, també els he pujat una mà o una altra, no sé si es veu ahí. Que bo. Que guai. I llavors aquesta és dona més sort al groc, bueno, cada color com que dona sort amb una cosa. Els diners, el groc dona sort pels diners, aquest me l'he de quedar jo. Aquest és, bueno, per l'amor. He posat uns... La gràcia també és que he posat com uns cors a darrere o com un icono que et digui que... Bueno, després per darrere també explico cadascun, no? Pues a l'amor... Quina currada. Que guai. I aquest és com que et dona... Com que porta coses bones o... com alegria o coses bones. Aquest que t'atreu les coses dolentes, o sigui, t'atreu la mala sort, diguéssim. M'he posat com uns... com els fantasmes aquests, no? Fuego fatuo. Sí. I aquest, bueno, li he posat uns trèvols perquè diuen que aquest dona molta sort. Aquest és com la gateta que tenia jo aquí. També com un sobre per col·locar-lo dintre, també com per fer-lo... Ai, no sé si és. Sí. I això és la primícia. I aquest cap de setmana o així vull posar-ho a la meva tenda. Que guai. Doncs jo ja sé qui se'n comprarà un, perquè m'han flipat. Pel Sugoi sí que tenia pensat com a especial de Sant Jordi que si es compra el Sugoi regalaré uns stickers de les mascotes. Bueno, mira, això fa... Bueno, a mi em fa gràcia. Vaig fer amb feltre, vaig fer les mascotes. Quina passada. Ho vaig veure. És com que el punxes i pots donar-li forma. El tanuki i el kitsune. Bueno, no són iguals, però... Són genials. Quina passada. Les primeres creacions. És a dir, que val la pena que si comprem el llibre sigui sempre per la teva pàgina, és a dir, no? Que ens has donat. Bueno, per també us faré la... Correcte. Això. Exacte, per poder tenir... Que sigui més personalitzat, no? De fet, la setmana que ve, el 24, el dissabte, vaig a Montmeló amb una biblioteca que fan com una festa d'aniversari de la biblioteca i també aniré allà a dibuixar i a signar els llibres de... Que guai. Que bo. Ostres, que xulo. Ens pregunten que quin dimoni s'ha d'invocar, ens diuen Calcin, quin dimoni s'ha d'invocar per poder començar a treballar d'il·lustrador? Ostres, tu! Tela. Home, doncs no sé, jo la meva trajectòria és rara. A veure, bueno, clar, no sé si coneixeu el Calico Electrónico? I tant. És que això és d'antic ja, Sí, no, coneixem. Bueno, doncs jo vaig treballar allà a Nicodemo, però al principi feia disseny web. De fet, hi ha 2 capítols que surt la meva veu. En sèrio? Ostres. Però no sóc la lladra, tothom em diu, és la lladra del Calico Electrónico, no. Ostres, ara... Perquè va haver un temps que van fer Huérfanos Electrónicos i al primer capítol de Huérfanos Electrónicos surto, que sóc la Mujer Aranya. Déu-n'hi-do, quina descoberta, això? Sí, que guai. I llavors ja vaig fer disseny web i allà és on vaig començar a fer cosetes d'animació i així. Clar, jo no he començat com a il·lustradora directament. Ja. Vaig començar primer com disseny web, després, bueno, i disseny gràfic també, per diaris i tal. Després vaig fer aquí a Calico Electrónico disseny web i una mica d'animació i després ja vaig estar durant molts anys treballant a videojocs, bueno, a Gameloft. Sí, Gameloft, sí. Jocs de mòbil, allà vaig estar 8 anys. Que bo. I bueno, ara sóc autònoma des de fa 3 anys, ara voy por libre.
I clar, em dedico més pues, a il·lustració que m'agrada, no? Bueno, he fet retrats, he fet també per clients, així com ara el del llibre, no? Fent coses per redes socials o així. Mare Clar, meva. llavors, dir com començar, no sé, perquè els meus inicis ha sigut com gradual, no? També em vas comentar que eres animadora, també, vull dir que animaves, vull dir, animadora... Bueno, animadora... Bueno, potser també ho ha sigut, però no em refereixo a aquest tipus d'animació. O sigui que... Per partits de bàsquet, quan era petit. Ah, veus? Veus? És que ho ha fet de tot, és que... Què no has fet, Ruth? Ja, a vegades te poses a mirar així cap enrere i dius, ostres, és que he fet moltes coses, Que guai. Esperem tenir una pròxima connexió, Jo no? sí, jo m'encantaria tornar a fer alguna cosa Quan junts. sigui l'estiu. Esperem que us hagi agradat molt i que estigueu tan satisfets com nosaltres. Si a algú li agrada el Japó, si sabeu d'algú que li agrada el Japó i li heu de fer un regal, aquest llibre és ideal. O sigui, això d'aquí, vull dir que sapigueu que a qual millor, saps? Vull dir, perquè un ja ens l'hem llegit, l'hem devorat, i l'altre pinta igual o millor encara, o sigui que... Brutals, o sigui, espectacular. I si no voleu llibres i voleu stickers, clauers, pins, manequineco, és que tens de tot, vull dir... De tot. Bueno, a poc vaig fent. Si compreu un llibre o el de Zipango o el de Sugoi, algun regalet relacionat anirà. Oi, Que guai. que bo. Doncs... Molt bé. Pues moltes gràcies per cuidar aquests detalls, també t'ho he de dir. Perquè Ai, quan es compren coses a vegades, bueno, ja saps el que compres, però que t'arribi res, aquesta manera d'embolicar, Sí. aquests detallets que tens, no sé, hi donen molt de sentit i molt, no sé com explicar-ho, però arriba. Sí. Si voleu, ja sabeu que podeu seguir-la, podeu entrar a la pàgina web, us hem deixat l'enllaç més amunt, però bueno, és root2m.com/shop, crec recordar. Estàs a Instagram, estàs a Twitter, si no recordo Des malament. d'Instagram també tinc la tenda, o sigui, Correcte. no ho truc, que podeu... A l'Instagram... Sí. 2M i allà hi ha el botó de la tenda. Perfecte. Perfecte. Ha sigut un honor i un plaer molt gran. I ens encanta que siguis tan riallera, vull dir, és molt guai tenir una persona que desprengui tan, no sé, tan bon rotllo. És, no sé, molt xulo. I res, dit això... Dit Això això, també ve amb el kawaii. Sí. Moltíssimes gràcies a tots moltíssimes gràcies. per haver estat aquí. La primera tu, la resta també al xat per haver estat participatius com sempre. I ens veiem al pròxim directe d'Aventura per Japó.